No em deu res, no et dec res, i els altres estan morts. Comptant amb l'imprevist, el límit de les forces, va caure el llamp, la frau, els arbres mutilats i la pregunta, on són els meus? De vessall i límit, no et dec res. Tot massa estrabat, sensació entre pesant i buida, de perill. No voldria ser indigne. L'aigua tendeix a l'aigua. Temo el llac per feblesa. No és un riu, no és un mar, no va enlloc. Era entre temps. A la riba del Léman vaig asseure'm plorant.